Dissabte a la nit, la nau cultural de Valldoreix es va omplir de joves, músics I rock. I a fora, partit de bumper balls. Era el dia del rock a Valldoreix, una iniciativa de Valldoreix Jove, en la que van tocar El Apuntador, Recop I Dròpols, que van omplir el nou cultural de Valldoreix de rock dur, heavy I hardcore, amb un públic entregat.